Jo faig de taloner dels artistes, però ho farem molt curt, perquè ells puguin actuar i fer-vos disfrutar tots els que heu vingut a escoltar aquest grup. Mireu, aquesta festa està organitzada per donar avui la notícia que les comarques de Tarragona, i en aquest cas el Camp de Tarragona, el Tarragonès i el Baix Camp, disposaran a partir de demà d'un servei d'autobús nocturn tots els caps de setmana, els mesos d'estiu, i entre Tarragona i Reus tot l'any, perquè la gent que treballa i sobretot la gent jove que es vol divertir pugui disposar durant tota la nit, fins a 6:45.